benvinguts a una nova edició de l'Escola d'Estiu Lliure Democràtica. Benvinguts a la Costa Brava i benvinguts en concret a Platja d'Aro. Un any més tenim l'honor de poder comptar amb vosaltres, de poder fer aquesta escola d'estiu al nostre partit, a la nostra demarcació. L'escola d'estiu que aquest any realment tracta temes de rabiosa actualitat, pobresa i exclusió social i, en segon terme, podríem dir, el titular és el país de la propera generació. Pobresa i exclusió social, que són els temes especialment adequats per la seva actualitat a la realitat que vivim en aquests moments en el nostre país. Durant anys hem estat parlant de l'exclusió social, parlant de l'exclusió digital, i ara sembla que hem fet un pas enrere. La realitat econòmica, la realitat social del nostre país ens torna a parlar d'atur, ens torna a parlar de temes realment punyents i preocupants. S'acaben els 400 euros o no s'acaben els 400 euros per la gent que se li ha acabat el subsidi. Tot això són temes que crec que un partit com el nostre, un partit que parla de valors, un partit que parla de justícia social, que ho té com un fonament important, molt important, bàsic del que és la nostra actuació política, doncs té molt de sentit que avui ho tractem. Una escola d'estiu que sempre Platja d'Aro té aquesta ambivalència. Estem molt bé, però veiem a la platja que podríem estar millor. Per tant, hem de fer un esforç tots plegats per seguir aquest curs d'estiu. Deia que els temes són especialment adequats per la situació econòmica, des d'aquesta vessant de la pobresa i de l'exclusió social que aquest temps s'està fent, aquests darrers mesos s'està fent especialment rellevant en els mitjans de comunicació. Però no és menys que hem de pensar una mica en el futur i d'alguna manera, jo i les persones que m'acompanyen a la taula en saben força més, una escola d'estiu és un moment també per pensar més enllà del que és el dia a dia. Estem tots immersos en un dia a dia complicat, eixut a nivell local, dels ajuntaments, a nivell també, per què no, de les nostres comunitats de veïns, de la gent que viu al costat nostre. No només és l'acció política el que es fa en els ajuntaments a nivell local, sinó el que es fa des de casa, des de les comunitats de veïns, també és molt important. El que es fa en el Parlament de Catalunya també el que es fa a Madrid, i evidentment passant per diputacions i consells comarcals. Però una escola d'estiu és també un espai de reflexió, o fonamentalment un espai de reflexió. El dia a dia, moltes vegades ens deixa aixecar el cap de la taula i no podem mirar més enllà de l'horitzó que tenim dels temes urgents. I a vegades no ens deixa ocupar dels temes importants. La urgència normalment en el dia a dia passa per davant de la importància dels temes. I una escola d'estiu té aquest avantatge de fer una petita parada i dir, escolteu, el nostre partit parla de valors, el nostre partit té un ideal a darrere, no estem en política per ocupar càrrecs, sinó que estem en política perquè els nostres ideals, doncs, evidentment que, ho diu el nostre president moltíssimes vegades, no tenim el 100% de la veritat, però tenim un trosset, i aquest trosset el volem aportar en aquesta societat perquè tota aquesta societat millori. Per tant, crec que parlar de lo real, el que passa en aquests moments a moltíssimes famílies i a moltíssims domicilis del nostre país, de la pobresa i de l'exclusió social que colpegen força aquest any 2010. Però també mirar que hi ha una propera generació a la que hem de donar un llegat com a mínim acceptable perquè pugui treballar i pugui prendre un relleu de la gent que en aquests moments ens estem en política i estem en els temes de la ciutadania és molt important. La propera generació ha de ser millor que l'actual i el resultat que sigui millor i la preparació perquè sigui millor depèn de nosaltres en aquest moment. Per tant, no oblidem que els fets reals són els que passen ara, però que els fets de futur els estem preparant en aquests moments i la propera generació passa perquè nosaltres fem la feina ben feta en aquest moment. Evidentment que una escola d'estiu, a part de mirar els problemes que tenim en aquests moments, a part també de mirar el futur i de veure com podem millorar la nostra societat, té un altre vessant que és el que passa als passadissos i de ben segur, comptant amb en Josep Maria, comptant amb en Sánchez Llibre, podem parlar del que passa a Madrid, podem parlar d'estatut, aquesta rabiosa actualitat aquesta setmana, segurament hi haurà comentaris sobre economia i també, per què no, estem a les portes d'unes eleccions, les eleccions de la tardor, si ningú arregla i l'estola, que sembla que no, les eleccions de tardor del nostre país.
Per tant, jo reitero, des de l'Intercomarcal de Girona, donar-vos la benvinguda i una última reflexió. Estem a Platja d'Aro i aquest any, després de molts anys, no ens acompanya a la taula Joan Giraut perquè en aquests moments, transitoriament i per un fet que no cal qualificar i que ja vàrem viure l'any passat, no és alcalde de Platja d'Aro. Aquest és un fet transitori. I nosaltres, democràticament, també som al·legants i, evidentment, aquest any no ens ha donat la benvinguda perquè oficialment, encara que per nosaltres és el nostre alcalde de Platja d'Aro, perquè la maniobra va estar bastant barroera per treure'l, l'any que ve, de ben segur, si el partit ens fa la confiança de tornar a fer l'escola d'estiu en aquest indret, de ben segur, Joan Giraut, com a alcalde, ens donarà la benvinguda. Per tant, Joan, molta força a les eleccions municipals. També, evidentment, des de l'Intercomarcal, a tots els candidats i candidates a regidors i alcaldes, alcaldesses, a les properes eleccions municipals, quan tinguem la propera escola d'estiu. Això ja haurà passat i celebrarem que molta gent nostra ocuparà llocs de rellevància a nivell municipal.